amb pluja i fred. Així va rebre Azpeitia a l'Isaela, la ciutat basca on hi ha el santuari de Loyola, el punt de partida del camí ignasià que connecta amb la cova de Manresa i que reunia per primera vegada els dos equips de les ciutats agermanades per un camí, un Isaela acabat de descendir i un Sami Cotelleria acabat de pujar a la Lliga Lepor. L'Isaela Manresa va aconseguir guanyar el Sami Cotelleria d'Azpeitia per 62-71 en partit intersemanal corresponent a la Lliga Lepor. El partit va ser difícil per als manresans, que es van trobar un pavelló fred i davant un equip local que va jugar intens. Els manresans van treballar fort en defensa, però en atac van estar poc encertats. Al final del partit, l'entrenador de l'Isaela Manresa va reconèixer que davant d'un mal partit dels seus jugadors, el que més va destacar va ser la implicació de la plantilla i el resultat positiu. I, evidentment, saber treure partits com avui jugant malament, amb atac, no em fa res dir-ho, doncs té molt mèrit i al final a la Lliga són partits molt importants, està clar. Els manresans van estar poc encertats de cara a l'atac i el Sami Cotelleria s'anava creixent a mesura que passaven els minuts i veia com el Manresa no aconseguia trencar el partit. Al final el partit es va decantar per l'MVP Trias, els punts de Muñoz i Lamberg i l'estat de gràcia del base Jit Bainis, que va fer un bon partit malgrat la lesió, tal i com va explicar Aleix Duran. Contents perquè, tot i la lesió del turmell, doncs està fent una demostració de caràcter i a més doncs està jugant amb una determinació una mica impròpia d'un jugador que està amb molèsties. Bueno, sembla com que li fa jugar amb més determinació i realment doncs, els dos últims partits ens ha donat solidesa ofensiva en moments importants. Els dos equips capdavanters, Breogán i Prat, van tornar a sumar i el Manresa continua com a tercer classificat. Diumenge a les 7 de la tarda rebran el Leima Corunya al Congost en un partit que començarà a les 7 de la tarda i que podreu seguir per Ràdio Manresa.